Val, doncs el que volem és presentar-vos la guia d'activitats d'estiu, que ja sabeu que cada any fem conjuntament el Consell Comarcal amb l'Ajuntament d'Olot. Fa 8 anys que estem fent ja aquesta iniciativa conjuntament, per tant jo crec que està plenament consolidada, crec que té una gran acceptació per part dels pares i per part de tothom, per poder veure els seus fills quines activitats volen que facin, doncs, durant aquests mesos de lleure que tothom té i que els nens, doncs, també tenen durant aquest període de vacances. És una manera molt fàcil i assegurada que tothom tingui coneixement de les activitats, n'hi ha per tot tipus d'edats. Olot, per dimensió, doncs és la que té, doncs, major nombre d'activitats, però per altra banda el que sí que ha permès una mica aquesta col·laboració a nivell de Consell Comarcal amb els municipis, doncs ha estat garantir aquesta bon fer i assegurar que les activitats a nivell de municipi es reuneixin i compleixin, doncs, els requisits, doncs, que la normativa actual està demanant. D'altra banda, també pot suposar, doncs, un tema d'estalvi de costos a nivell, doncs, de municipi. Per què? Perquè, doncs, perquè hi ha una gestió mancomunada aquest any de 5 municipis. Més o menys creiem que les previsions que són al voltant també dels 200 usuaris. Dit això, jo em sembla que a nivell genèric, afegir, doncs, també, doncs, que com a novetat per aquest tipus de casals, doncs, és que s'ha incentivat, i a més, d'acord amb la situació actual, s'ha incentivat el fet que hi hagin descomptes per a les famílies en funció si és família nombrosa, si és monoparental, si tenen germans, si participen en funció del nombre d'activitats. Això ja en el plec de clàusules, quan es va treure, doncs, a concurs de les activitats, ja es va demanar, doncs, que l'empresa ja fes una oferta lligada amb aquest. El nostre granet de sorra com a administració, que, doncs, intentar mantenir, doncs, que la situació actual, doncs, i que les activitats, doncs, es puguin anar fent el major nombre possible, i que si no es fan no sigui per una qüestió estrictament econòmica, que segurament, doncs, ja es va notar una mica la davallada l'any passat, doncs aquest any possiblement, doncs, també s'acabi de notar. Aquest any, com en altres municipis de la comarca, es parla de brigades joves, a Olot sempre s'ha parlat d'acció jove. En acció jove sempre hem estat treballant conjuntament amb el Parc Natural i l'empresa Tosca per adequar camins, per eliminar vegetació no autòctona de diversos sectors de la Moixina, per exemple l'any passat, i aquest any hem de continuar, i aquest any el doblem, en el sentit de que, com ha dit l'alcalde, aquest any també plantegem intentar començar a fer un circuit saludable en l'entorn de l'estadi d'atletisme. Per això també comptem o proposem que els joves que vulguin fer aquesta mena de camp de treball, doncs, s'hi apuntin i tirem endavant aquest projecte conjuntament també amb el Parc Natural, perquè és el que vetlla de que les coses es facin bé, que no ens carreguem cap mena de vegetació que hem de respectar, no? Llavors també coincidint de que hi comptem de moment amb un espai destinat a joves, que és l'ideal, no? De cara als joves, un 3 tallers per a joves, un de geocerca o geocaching, que es diuen, no? I allà ens trobaríem, diguéssim, com al centre de reunió, però evidentment a banda de la recerca de petits tresors dintre del que és el mateix local, també sortirem a fora. I els altres dos ja van més orientats sobre la vida de l'estudiant, diguéssim, aquell jove que ja deixa la comarca perquè ha d'anar a estudiar fora, o simplement, doncs, que té un interès en aprendre, doncs, com es fan els plats més senzills o més funcionals per a la vida, per al dia a dia, no? És per això que fem un taller de cuina i també fem un taller de vetes i fils que veurem si funciona o no, però que està encarat de manera d'aprofitar roba vella que tinguis, que no facis servir, i fer una mica de tuning, no? D'aprofitar aquella samarreta, aquella cosa que tens per reconvertir-la en una altra cosa. Llavors els descomptes aquests que es fan també a l'empresa aquesta, al ser un global per tota la comarca, doncs també aconseguim més descomptes i que sigui un preu més raonable. Nosaltres no estem molt contents en allà, eh? Veurem aquest any també a veure com responen la gent. També el que hem fet aquest any, doncs, ha estat ja l'hora d'acollida, que nosaltres en diem així l'hora de 8 a 9, l'hora aquella, doncs, que alguns pares, doncs, el deixen ja a casal, estigués inclòs en el preu. És un, diguéssim, una espècie de, podríem entendre-ho com a descompte indirecte. Les hores de casal, en el qual tens una normativa per complir, fixada, estipulada, coneguda, i és la que es va revisar, s'entenia, doncs, que era de 9 fins a 1. Aquest any el que hem fet ha estat un pas més, dir, doncs, escolta'm, doncs, el casal serà de 9 a 1, però amb la proposta que tu em facis, amb els preus que plantegem que tu, doncs, ens facis la proposta, també ens hi has d'incloure l'hora de 8 a 9, que és una hora d'acollida, que si no és de 8 a 9 serà de 2:15 de mes, perquè és aquell moment que els pares
Surten de casa, el deixen doncs al casal i després poden anar a treballar o anar a fer doncs alguna altra cosa.